lluitar contra el canvi climàtic des de les polítiques més locals. Eixe és l'eix central del Congrés dels Objectius del Desenvolupament Sostenible que ha arrencat avui a València. La cita també ha comptat amb la presència de la consellera d'Agricultura i Transició Ecològica, Mireia Mollà, qui ha destacat en este fòrum la conscienciació de la Generalitat en este àmbit amb la declaració de l'estat d'emergència climàtica en la Comunitat Valenciana. Tenemos la firme convicción que desde la construcción de un modelo productivo más responsable se crean sinergias y oportunidades, una manera más respetuosa de relacionarnos con los recursos naturales para alargarles la vida, alargándonosla así a nosotros mismos. Per la seva part, Joan Ribó, alcalde de València, ha recordat que la ciutat ha estat escollida per albergar el Centre Mundial per a l'Alimentació Urbana Sostenible, un pas més per a millorar les condicions de vida del planeta. Somos conscientes que si las acciones no las implementan, no se implementan en el seno de las ciudades, poca cosa a nivel agregado se podrá conseguir. Pensamos global, actuamos local. Companyies com Global Omnium i Oceanographic han participat en aquest encontre mostrant als assistents la importància d'estalviar aigua i de protegir els mars de la contaminació de plàstics, dos dels exemples en la lluita contra el canvi climàtic.